En el cas de la independència directament com a nou estat, Catalunya no té un problema energètic, claríssimament. I per què no tenim un problema energètic? Doncs perquè tot i tenir molt pocs recursos energètics propis, tan pocs com que pràcticament no en tenim gens, més enllà de les energies renovables, i que participen en un percentatge molt petit de tota l'energia primària que utilitzem, entre un 6, 7, 8, 9%, aquest és el número, per tant és un número molt petit, però que ens vingui de fora, que ens hi ve tota la resta, pràcticament el 90%, totes les entrades ens entren pràcticament per Catalunya. Per tant, recursos energètics externs, però que entren directament per Catalunya, podríem dir que estem més que coberts. Aquest és el primer punt de sortida. Per tant, el petroli ens entra bàsicament per vaixell, per Port de Tarragona, en forma ja de productes elaborats a través del Port de Barcelona, coberts. El gas natural, tenim la regasificadora més gran d'Espanya, la tenim a Catalunya. Gas, podríem dir. Altre tema, emmagatzematge, algú podria dir emmagatzematge, la pròpia central d'Enagas al Port de Barcelona té molt d'emmagatzematge disponible, de fet actualment no està ni al 30% de cobertura, per tant, n'hi ha. Urani és obvi que no en tenim, algú podria dir si en tenim, bé, a veure si algú és capaç d'extreure'n, per tant parteixo de que no en tenim, el portem de fora, però diguem-ne que anem sobrats de centrals nuclears, per dir-ho d'alguna manera, anem sobrats també d'aquest tema. Per tant, els tres grans combustibles, petroli, gas, urani, no serien el problema, insisteixo. Tenim les fonts d'entrada, tenim les fonts de transformació d'aquest sistema i energies renovables per mi sí és el problema. Tenim un percentatge molt petit i és l'únic que realment és nostre. I és un percentatge molt petit. Què ens passa amb totes aquestes fonts energètiques? Com les distribuïm a través del territori? Doncs mireu, les distribuïm igual avui que fa 100 anys, perquè és un sistema absolutament vertical que des de fa 100 anys l'únic que ha fet és fer-se gros i fer-se car, però bàsicament és el mateix.